El jutge que investiga el descarrilament del tren Alvia a prop de Santiago de Compostela ha ordenat a la policia judicial que prengui declaració al maquinista del comboi mentre investiga per què, segons va reconèixer el mateix conductor, anava a 190 km per hora en un revolt pronunciat més del doble de la velocitat permesa. Segons fonts policials, l'home declararà aquest divendres al migdia a l'hospital. Per ara no s'ha pogut fer la prova d'alcoholèmia protocolària en aquest maquinista de 52 anys, que portava conduint trens des de l'any 1998 i dirigint combois d'alta velocitat a la línia Madrid-Ferrol en els últims 12 mesos, perquè des d'un principi ha quedat sota la custòdia de la policia judicial. El magistrat instructor ja té en el seu poder la caixa negra del comboi, que podria donar més pistes sobre si la raó per la qual anava tan ràpid era per un error humà o tècnic, així com si hi va haver altres factors que van poder influir en la sortida de la via del tren. L'últim recompte de víctimes de l'accident ferroviari a Galícia ha rebaixat a 78 les víctimes mortals. La fragmentació dels cossos està fent molt complex establir xifres definitives. D'aquests 78, 72 ja han estat identificats i queden 6 identificacions pendents, que requeriran proves d'ADN i que, per tant, encara trigaran un parell de dies. En el moment de l'accident, al tren hi viatjaven 218 persones. Segons Renfe, més la tripulació, en total gairebé 250 persones. El vicepresident de la Junta ha explicat que 71 persones van morir a l'acte en el moment de l'impacte i que 7 més van perdre la vida als centres hospitalaris on van ser traslladats. De fet, una càmera de seguretat de Renfe va gravar el moment de l'accident ferroviari a Santiago de Compostela, en què van morir 78 persones segons l'últim balanç. A les imatges, que són colpidores i poden ferir sensibilitats, es pot veure com el tren agafa a molta velocitat un revolt molt pronunciat. És el segon vagó, el que hi ha just al darrere de la màquina, el que descarrila i fa que tot el tren acabi sortint de la via. D'altra banda, la DIF ha reobert aquest matí el trànsit ferroviari de dues de les vies tallades pel tràgic accident de Santiago de Compostela. L'ENS, gestor de les infraestructures ferroviàries, ha obert una línia al trànsit convencional i una altra per l'AVE. La resta de vies tornaran al servei dissabte. Les tasques de retirada del comboi accidentat continuen a bon ritme. Les últimes parts que queden per retirar són d'un vagó i dues màquines que ja han estat moguts. Víctor López, Bessons Media, Santiago de Compostela.